Mira, la catarata és la pèrdua de transparència del cristal·lí, i el cristal·lí és la lent que tenim dintre de l'ull, situada darrere l'iris, que seria la part de color. Quan el cristal·lí s'envelleix, perd la transparència i es torna opac. Aquesta opacitat és la que diem que és una catarata. És la causa més freqüent de pèrdua visual amb el pacient adult. Afecta més del 75% de persones majors de 75 anys. Les catarates formen part de l'envelliment normal de l'ull i, per tant, podem dir que l'edat és el factor de risc més important. A part d'això, hi ha altres factors de risc, alguns que són generals i els altres més locals a nivell de l'ull. Els generals són malalties com la diabetis, el tabaquisme i l'exposició perllongada a radiacions ultraviolades. També la ingesta crònica de corticoids per via oral. A nivell local, hi ha diferents alteracions que fan que apareguin les catarates abans d'hora, que són l'alta miopia, les inflamacions oculars, com les uveïtis, l'antecedent d'una cirurgia intraocular prèvia i també l'ús de corticoids tòpics oculars de manera crònica. Una pèrdua lenta i progressiva de la visió, que pot ser diferent en els dos ulls, un enlluernament, i després també un canvi amb les ulleres. La graduació de les ulleres els hi canvia sovint, i també el pacient et refereix que veu millor de prop sense les seves ulleres de prop. La catarata es diagnostica després d'escoltar el pacient i de veure quines limitacions té. I després és l'exploració que fem en un gabinet d'oftalmologia. I es basa en tres punts. En primer lloc, amb l'exploració de l'agudesa visual, que fem a través d'uns optotips o pantalles, on surten una sèrie de lletres de més grans o més petites. Després d'una exploració amb làmpara de fenedura, unes làmperes on nosaltres veiem tota l'estructura de l'ull augmentada. I en darrer lloc, es tracta de saber exactament si la causa de la pèrdua de visió és per la catarata. Quins tractaments hi ha per la catarata? En estadis inicials, possiblement moltes vegades no cal fer ni cap tractament. El pacient, quan no limita la seva activitat habitual ni la seva qualitat de vida, no és necessari fer cap tractament. Si hi ha un canvi de graduació de les ulleres, l'únic que es fa és modificar el canvi de les ulleres i ja està. Quan la catarata limita l'activitat del pacient i no podem solucionar-ho de cap altre sistema òptic, llavors està indicat fer el tractament quirúrgic. Tot pacient, abans d'operar-se de catarates, se'ls fa una visita preanestèsia. I aleshores aquí se'ls fan unes preguntes relacionades amb el seu estat de salut, se'ls demana una analítica i un electro. L'electro només es fa en els casos que cal. ¿Vale? A continuació, se'ls diu que sobretot el dia de la intervenció tenen que venir acompanyats amb dejú, que és molt important. El dejú compta l'aigua també de 4 a 6 hores i no poden venir maquillats, sobretot els ulls, ni amb joies ni amb objectes de valor. El tractament quirúrgic és el tractament definitiu de les cataractes i consisteix en reemplaçar, en substituir el cristal·lí, l'opacitat del cristal·lí per una lent intraocular. Això es realitza a través de dues incisions, una de 2 mil·límetres, poc més de 2 mil·límetres, i l'altra d'un mil·límetre, i constitueix en triturar-la i aspirar-la, deixant el seu sac, de manera que nosaltres podem implantar un cristal·lí natural o una lent intraocular natural, que és un material acrílic. I això es fa amb cirurgia ambulatòria, moltes vegades, i una cirurgia que sol durar un quart d'hora aproximadament i que permet una recuperació molt bona al pacient. Després d'haver-te operat de catarates, el més important és vigilar tot el tema de la higiene corporal i sobretot el rentat de mans. És molt important evitar agafar pesos, evitar ajupir-te, no fer moviments bruscos. Després, és molt important sempre dormir boca amunt o al cantó contrari a l'ull que t'han operat, mai del cantó de l'ull operat. Aproximadament el 90% de la gent que s'opera de catarata millora la seva visió. I si tenim en compte gent que no tingui cap altra patologia, cap altra malaltia a la retina que limiti la seva visió, els percentatges són superiors al 95%. Si un pacient s'ha operat de catarates i comença a veure bé i després perd visió, això és un motiu per anar a urgències. I després el dolor. El dolor, que és diferent d'una sensació de cos estrany, que això sí que és habitual en el postoperatori. Dolor intens i pèrdua de visió brusca, cap urgències.